Ell és en Sebastià. El passat mes d'abril el van operar d'una fractura de maluc i a hores d'ara, 3 mesos després, ja camina amb una crossa. La seva recuperació ha estat molt ràpida, en gran part, pel nou model d'atenció integral que ha posat en marxa l'Hospital Mateu Orfila per a aquest tipus de patologia. Se preocupa mucho de la persona en sí, de cómo es, cómo funciona, y esto hace que tú te sientas más tranquilo, más consciente, que vas evolucionando bien, y todo esto pues hace que uno se recupere mejor mentalmente, físicamente. La fractura de maluc és una patologia que afecta majoritàriament a la gent gran i aborda tots els nivells assistencials, des d'atenció hospitalària fins a atenció primària, persones cuidadores o serveis socials. És per això que és necessària una valoració integral, no només clínica, sinó també funcional, psíquica i social. No solamente hay que operarlos y operarlos bien, sino que además luego hay que hacer un seguimiento y hay que darle pues una cobertura a todo lo que es el entorno social y de recuperación y de convalecencia. Que si se baña, si come solo, si se viste solo, si es incontinente. También valora la función psíquica, si está deprimido, si está demenciado, si solamente hay un poco de tristeza, si está en una situación límite que se ha descompensado por la operación. El projecte es va posar en marxa fa només 6 mesos i des de llavors s'han atès 72 pacients, dels quals prop d'un 60% són dones.